autoritats, alumnats i membres del claustre d'Elies Benigasló, famílies, amics i amigues, públic en general, bona vesprada. Avui tenim el plaer de presentar-vos el projecte que amb tantes ganes i il·lusió hem estat preparant tots aquests mesos, el musical de Els Miserables, musical completament cantat basat en la novel·la homònima de Víctor Hugo. Ambientat a la França a principis del segle XIX, l'espectacle explica la història de Jean Valjean, un exconvicte d'extraordinària força que busca la redempció després de complir 19 anys a la presó per haver robat un tros de pa. Incapaç d'aconseguir un treball honrat per culpa del seu passat, Valjean troba el seu camí gràcies a la compassió d'un bondadós bisbe, que l'inspira per trencar la seva llibertat condicional i començar una nova vida sota una identitat falsa, mentre pateix la implacable persecució de l'inspector Javert. A través dels anys, pel camí, Valjean i una sèrie de personatges es veuran embolicats enmig d'una revolució, en què un grup de joves estudiants lluiten pels seus ideals en els carrers de París. Així, planteja a través del seu argument un raonament sobre la religió, el bé i el mal, la llei, la política, l'ètica, la justícia i la llibertat. Aquesta obra dona èmfasi a aquesta última, la llibertat, i la posa en valor, una consideració més necessària que mai en aquests temps actuals, on alguns volen posar-li murs o fer-la emmudir. El cicle començat l'any passat, en la representació en castellà, va ser l'inici d'un projecte triennal que avui arriba a la seva segona parada. Enguany, l'obra serà interpretada completament en valencià, adaptant aquesta història que ocorre als carrers de París a la nostra llengua i amb l'objectiu de fer-lo l'any que ve en anglès. A més, en lloc d'una única representació, hi haurà dues, que al seu torn seran úniques, ja que molts i moltes dels actors i intèrprets dels personatges variaran en cadascuna de les representacions, com bé podran llegir al seu programa demà. Per tant, disfrutarem de dues experiències diferents, però igual de màgiques. El que avui veureu sols és la punta de l'iceberg, ja que aquest projecte porta moltes hores de treball per part de tots els participants. Esforç, passió i dedicació han sigut tres elements necessaris per a fer possible aquest projecte, aquest somni, que pareixia difícil de superar després de l'èxit de l'any passat. A poc, entre tots vam començar a donar-li forma i a materialitzar la idea. Els músics van començar a llevar la pols als instruments, els modistes tragueren teles i agulles i començaren a cosir, mentre els solistes interioritzaven el paper i els encarregats de decorat iniciaren la búsqueda de material audiovisual, alhora que els coordinadors intentaven no perdre la paciència i el cor intentava no fer cap nota fora de lloc. I així passaven els dies i fins i tot els mesos, i amb la dedicació i esforç de tots, cadascú aportant tot el que podia d'ell, hem tornat a aconseguir el nostre objectiu. La representació és sols la cara del projecte, ja que darrere de les persones que apareixen a escena hi ha un gran equip invisible de col·laboradors. Moltíssimes gràcies a l'Ajuntament de la Vall d'Uixó, Conservatori Professional de Música Mossèn Francesc Penyarroja, Banda d'Alfondeguilla, Ateneu Musical Escola Cantorum, Centre Instructiu d'Art i Cultura, Secció de Crèdit d'Alfondeguilla i l'AMPA d'Elies Benigasló. A més d'una sèrie de patrocinadors, Conselleria d'Educació, Investigació, Cultura i Esport de la Generalitat Valenciana, Regidoria de Cultura de l'Ajuntament de la Vall d'Uixó, l'Astec, Caixa Rural Sant Vicent, Caixa La Vall, Vicenta Palací, Bar Alabama, Recosan, Calçats Segarra, Bar Restaurant Pipa, Hormigones Almela i Heliotec. Recordem que l'obra té una duració aproximada d'1 hora i 45 minuts, amb un mig temps on al vestíbul de l'auditori tindrem l'exposició dels treballs del projecte educatiu del nostre centre titulat Els 50 anys llum de l'arribada a la Lluna. També hi haurà una fila zero per a tots els espectadors que vulguin col·laborar per portar endavant el projecte Patis Actius al Benigasló. I finalment podran gaudir d'un tapís de l'últim sexenni de Morella sobre Els Miserables, cedit pel seu ajuntament. La importància d'aquest musical radica en les emocions que desperta, de manera que preparen-se vostès a viure una experiència inolvidable, perquè a partir d'avui canviarà per sempre la seva vida. El seu cor, per més dur que siga, serà tocat per una màgia indescriptible. El seu gust musical es potenciarà moltíssim. Els seus ulls fàcilment s'ompliran de llàgrimes i vostès tan sols han de fer una cosa, relaxar-se, respirar fons, preparar els mocadorets i gaudir de l'espectacle. Esperem que els agrade i ens acompanyen en aquest musical, que fàcilment despertarà emocions i arribarà al cor, i que amb tanta estima ha estat organitzat. Moltes gràcies. Gràcies.
deixar-me morir. Pietat, sempre un esclau seràs. Pietat, dins de la tomba estàs. 2, 4 i 0, vine ací, en llibertat provisional estàs. Saps què és això? Sí, ma llibertat. No, tan sols és la llibertat provisional d'un lladre és. Només vaig portar pa, Això robar, fou per necessitat. El meu nebot podia morir per passar fam. més fam tu passaràs, a menys que respectes la llei. De 9 anys he restat esclau de la llei. Pel robatori són 5 anys, la resta va ser per fugir. 2, 4 i 0, Me diuen Jean Valjean. i jo sóc Javert, procura no oblidar, jo sóc la llei. 2, 4 i 0. Pietat, esclau seràs. Pietat, dins de la tomba estàs. La llibertat avui puc sentir, respiraré el despertar d'una altra vida. El manantial, que clar està. No oblidaré mai aquell dolor. No perdone el que passa. Quin és culpable? Tots ho són. El dia no haurà de dir lo que la vida farà de mi. Senyor, vinga dins descanse, que la nit la fa molt freda i encara que no en sobra el que tinc compartiré. Un vinet, un got de vida i també un tros de pa, una llar perquè t'oblides de la pena i el dolor. Em va donar pa i vi, em va ajudar. La plata que en mes mans vaig veure costava més que lo que jo vaig guanyar suant baix del sol. El bisbe em va trobar, un home lliure i de bona voluntat. Li vaig fer creure que n'estava agraït. A mitjanit jo ja ho tenia preparat. La plata li la vaig furetar. Ara pot contar al bisbe I veurem si ell te creu. que la nit ací passares i per la bondat cristiana va voler-te ajudar i digueres que la plata un regal fos. És veritat, tan de pressa vas anar-te'n, segur que vas oblidar. Esta plata vaig donar-te, el millor et vas deixar. Ja podeu allí
alliberar lo que us ha dit la veritat, que el Senyor vos beneisca, gràcies pel vostre treball. Bon germà que et fet mirar, eneidete per ton plat, fes servir aquesta plata per trobar de fer el bé. Pel testimoni dels màrtirs, per la sang i la passió, vull a comprar Déu la teua ànima per lliurar-te de l'amor. Senyor meu, però què he fet? Fugint com lladre a la nit, corrent com gos al carrer. Com és que he caigut tan baix? Sembla que ja arribe tard. I és que no em queda més que odiar les mans, cris de dolor que no escolta ningú. Així em torne sempre condemnat. Si és veritat que hi ha un altre camí, any rere any el vaig perdre en fa 20. La vida una guerra que mai guanyaré, engravaren un nombre, anul·laren Valjean, encadenat em donaren presó per furtar de pa només un tros. Com aquest home li permet tindre domini sobre mi, em tracta com a qualsevol altre, confia en mi i em va dir germà, la meva vida vol per Déu. Això pot ser si és que vaig arribar a odiar aquest món que em va rebutjar. Pren un ull per un ull, fes de pedra el teu cor. Així és com he viscut el que jo he conegut. Una paraula d'ell només i la tortura, la presó. En lloc d'això me deixa lliure i sent la vergonya dins de mi. Una ànima diu que jo tinc, que sabrà ell. Com aquest home em fa dubtar, d'una altra forma puc pensar. Vaig arribant, però caic i la nit s'acosta a mi. Com he d'arribar al futur i oblidar aquell passat. D'aquest món haig d'escapar, que tolera Jean Valjean. Jean Valjean ja no és ningú, esta història s'ha acabat.
Si no mouris el cul no podràs conversar. I si queres esperen a casa a donar-nos un poc de menjar. Dona gràcies que estàs treballant i no al carrer. I amb un disc de somriure. Has vist quin humor porta avui el capatàs? Amb la cara de gos i la mà a la butxaca. La dolça Fanti no se deixa tocar. Mira-li els pantalons i lo notaràs. El patró que ha de saber, sempre pregunta el seu capatàs. La carrera anirà. La vida que el dia viva un altre dia. La butxaca pelada no hi ha res a fer. I el tren de dolores, la barba de que puguen. Xicoteta amigueta, vinga Fanti, volem totes saber. Benvolguda Fanti, no tenim temps a perdre, ta filla en el metge t'envia diners. Dona'm la carta que no és cosa teva, compartiu amb a casa i amant al carrer. Escric si hi ha alguna que em pugui ajudar, que no pot hablar. Perquè així s'estan barallant, és una fàbrica normal, és una fàbrica famosa. Vinga, senyores, al treball. Aquest negoci és important, alcalde soc de la ciutat. Tinga memòria capatàs i solucioneu tot seguit. Vaig dir-te el que passa. La vida aquests dies ha sigut culpa seua, ja que en algun lloc ella amaga el seu fill. A un home l'ha de pagar, en de vida no pren diners extra, de segur que s'està guanyant de llit en llit. I al patró no li agrada. És veritat que tinc una filla, el pare ens deixa i ens tira al carrer. Ara viu a un hostal en un poble menut, ho pague jo tot, que t'aixo de mà. La vida aquest dia fa qui no la terra, una famosa vida que a tot es fa mal. I la cosa de dolor, la ciutat de tot el moviment, és la presa de guanyar, el morir que s'ha plorar, la filla de guanyador. El dia se'n va. Saber que el gos mossegarà i que damunt reste el gat, he descobert el teu misteri. Així van dir que me farà. Pura i casta te mantens, tu és la causa, estic segur, de tot conflicte per així jugant a verge a la llum, però en cel tota la Se nit. salien de tu mentre anava amb algú. M'acomiada la sí. Nena, fora d'ací!
paraules amables. Va haver-hi un temps d'amor intens, el món era una cançó. Va haver-hi un temps d'allò més bo. I després la vaig tindre un somni fa molts anys, amb l'esperança d'una vida que amor no moriria mai, que Déu a mi em perdonaria. Jo era jove i sense por, plena de somnis fets per viure, sense cap deute per pagar i sempre festa per somriure. Però els tigres van de nit, amb les veus estrepitoses, i t'hi arranquen la il·lusió, convertint-se en un malson. La meva infància s'emportà i amb la tardor es va escapar. I encara crec que tornarà a
records en donarà, però al matí vindré. Vine a mi, la nit està que arriba i veuràs el cel tot ple d'estrelles i reposa el cap al meu muscle. Les hores van de pressa i la nit es fa més freda. Vine a mi, ja moro un altre dia i escolta el vent d'hivern com sona i arriben foscors que no ens avisen, però t'abraçaré i de sobte et quedaràs dormida. Oh, Fantin, el temps ja se'ns en va. Però, Fantin, així te juré jo. Oh, Messiah, més quasi que ets humà. Ves en pau, dorm en pau, ma Fantin. Oh, Cosset, Jo vetllaré per ella. cuida-la. Tindrà el que em demane. Bon Senyor, del cel Déu vos envia. I no li farà mal ningú a Cosset mentre jo visca. Vine a mi, la nit es fa molt freda. Refugiat en mi, Cuida-la, a les seves mans queda. alivia el teu pesar. Espere per Déu fins que m'adorma i digue-li a Cosset que la veurem despertar. Ningú
vols tenir el meu castell. Déu meu, tu que ets arribat i no ha acabat la feina, ni escurat ni escombra tampoc. Ella és la madame. Mira qui és. Si és la petita madame, fingint una altra volta que s'ha portat molt bé. Més val que no pergues el temps, que no te veig jo. 10 francs m'envia sa mare, qui se creu que sap? El poal així, mentit amant, m'ho ha set. Trau l'aigua ja del pou i no t'entretingues més. Déu jure que set no em serveixes de res i estem de merda fins ací i tu com ta mare no vals per a res. Ponin vine sí, ponin que te veig a i se vestit de princesa reial. Que sos de xiqueta bonica i sabuda i amb tan bon de gust de dir gràcies, senyor. Estàs així, plorar no te servirà. Si jo et demane aigua, tu vas d'un bot i ho fas. Tinc molta por a la foscor, sola no m'atrevisc a anar. Ve, corre ja, o me hauré d'enfadar. Si jo te dic que ho faig, tu vas corrent i ho fas. A boretros de cabró, Cosa bona i amb buquet. soc lluitador, garantir-se diversió, o no me diuen Thenardier. on és el xerrón? Porta-nos el ja. Ara vas, cabró, ara vas, monsieur. Déu, quina merda d'hostaler.